La vostra llar La Rambla es troba a l'Hospitalet de Llobregat, en ple centre comercial i a tan sols 5 minuts del centre comercial de Farga, perfectament connectat a Barcelona a través del metro, rodalies i autobús. Sens dubte, és una de les residències més ben connectades amb el centre ciutat, però que gràcies a la seva situació propera als parcs de les Boixeres i les Planes aconsegueix que tots els usuaris tinguen un espai on passejar i desconnectar. L'Hospitalet és un lloc ideal per tenir tota l'oferta d'una gran ciutat a tocar. Som una residència petita i ens agrada destacar la calidesa i la proximitat amb la qual podem dedicar-nos als nostres residents. L'equip de La Rambla es volca dia a dia en aconseguir que la residència sigui una llar on viure en convivència i harmonia. La majoria de les nostres habitacions són dobles i comptem amb una individual, el que facilita que els usuaris no se sentin sols en cap moment. Tot i compartir una habitació, és important comptar amb detalls que ens ajudin a separar i cobrir les necessitats de cada resident d'una manera personalitzada. El mateix passa amb la salut i el benestar, sent aquests els grans pilars que sustenten la nostra filosofia. Disposar de metge, infermera, fisioteràpia, auxiliars, recepció 24 hores al dia, cuina pròpia i fins i tot servei de perruqueria, podologia i reflexologia fan d'aquesta residència una llar que cobreix al complet les necessitats bàsiques i extraordinàries dels nostres usuaris. Es tracta d'oferir-los espais on puguin gaudir del seu temps sense preocupacions, inclús a l'aire lliure, com ara la terrassa. L'important és que estiguin entretinguts i tinguin activitats on distreure's, com ara fer exercici grupal, la musicoteràpia, les manualitats, les visites canines o el qigong. De la resta ja ens encarreguem nosaltres, un equip complet a la cura i servei de qualsevol necessitat o imprevist que pugui sorgir. No dubteu en trucar-nos o escriure'ns, aquí estarem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la vostra llar.